Esta es la ilusión y la emoción de la Comisión Antoni Pardo de Torrent, una comisión que revalida el seu primer premi de sección especial de estas falles de Torrent 2022. Una falla espectacular a peus del Mercat de San Gregori que li ha concedit a esta comisión un any més ese primer premi de la sección especial de falles de Torrent, un primer premi que en este momento están celebrando part de la seua comisión amb ese champán, esa lógica alegría de tots els seus representants en esta vesprada tan especial, en unes falles tan especials, en ese retorn de les falles 2022, en el reencontre amb els premis. Nosaltres el que volem és aquestes primeres paraules del president de la Fallera Major. Volem conèixer quines són les seues sensacions. Bueno, enhorabona! Sí, moltes gràcies. Bueno, suposo que molt content, no?, que la vostra falla s'ha alçat en el primer premi. Mucho. I que no és la primera vegada, no? Sí, l'any passat també. Bueno, bueno. ¿Y qué vos agrada més, la Major o la Xicoteta, amor? La Major. La Major. La Major. Bueno, ¿y cómo están pasando estas falles? Genial. Sí. Teníem ja ganes de que arribaren ja amb un any normal, més o menys. Unes falles molt especials, no?, sí, en este mes de març, altra vega. Moltes ganes ja teníem. Bueno, i avui una vesprada molt especial, evidentment, amb aquest primer premi, i ara aneu un acte també molt especial, no? Sí, conteu. El trasllat, o com no sé com se dice, el traslado. El traslado de la Virgen, sí, no?, de la Virgen. Ya. Enhorabuena por esta tarde pues especial. Vamos a ver si podemos hablar con el presi y con la Fallera Mayor, que seguro que están muy contentos y que paséis unas buenas fallas, ¿vale? Gracias. Pues la comisión que está súper contenta, nosotros estén bien pendientes de esas paraules del presidente y de la Fallera Major de esta comisión, la comisión Antoni Pardo de Torrent, que revalida el seu títol, ese primer premi de sección especial. Recordem que Torrent es una población amb prop de 30 falles, amb prop de 30 comissions, que és molt difícil fer-se amb este primer premi, però esta comissió per fi ha aconseguit complir ese somni, complir el somni de revalidar un any més en este 2022, el somni de convertir-se en el primer premi de secció especial 2022. Ara sí, estem amb els màxims representants de la comissió, Antoni Pardo de Torrent, i els guanyadors del primer premi de la secció especial, la seva Fallera Major, Maria. Maria, el primer, enhorabona. Moltes gràcies, el primer premi. Bueno, és que, clar, una vesprada de sorpreses, una vesprada revalidant aquest primer premi. Quina és la teua sensació ara mateix? Em sent molt orgullosa, contenta, i no n'hi ha paraules, és una emoció molt gran. Com has viscut aquest moment? Com ha sigut? Ha sigut màgic, estàvem així, és que estàvem en família i, vamos, increïble. Moment només escoltar molt el nom, un moment molt, molt especial. S'ha esclatat, no?, la emoció. S'ha esclatat. Ja no m'he escoltat ni el segon, estàvem ballant. Anem a parlar amb el presi, amb Jesús. Bueno, Jesús, el primer, enhorabona. Anem a deixar així a Maria, enhorabona per aquest primer premi. Muchísimas gracias. Bueno, cuéntanos un poco, te hemos visto muy emocionado, abrazando a tus compañeros. Imagino que muy especial, ¿no?, la tarde de hoy. Muy especial. Ese primer año, presidente, seguimos llevando un año durísimo, muy duro. Y esto es el premio para todos. Todo esto es para todos. ¿Cómo habéis vivido ese momento? ¿Cómo ha sido? Muchos nervios, ¿no? Con el segundo infantil, muy contentos, pero a la vez nos ha faltado algo, pero de repente llegaba ese momento especial. Ha sido el sumum. Además, en estas fallas tan especiales de reencuentro, en estas fallas que volvemos al medio normales, de las medio normales, segundo año consecutivo, esperemos que no haya dos sin tres. El año que viene esperemos estar aquí otra vez. Nos vamos a una tarde muy especial, ¿no?, hoy en Torrent, a dar gracias, precisamente. A dar gracias. Además, nosotros tendríamos que estar ya casi saliendo de aquí y aún no estamos... Un poquito de retraso hoy, es normal.
Pero bueno, este retraso me gusta, sería siempre retrasado. Muchísimas gracias y enhorabuena por ese primer. Muchísimas gracias a vosotros, muchísimas gracias. La falla Antoni Pardo, a el seu representante, que hoy celebra ese primer premio de sección especial a Torrent. Se ha complicado que haya algo, pero bueno. Gracias. Enhorabuena por ese primer premio. Cuenta una sorpresa, ¿no? No, sorpresa no. Te voy a pereza. Sabía que iba a ganar, ¿no? Bien, pero te voy a pereza. Esta comisión te vaya a muerte. Te vaya a muerte. Sos una familia, son cuatro falleros y te vayan a menos poder pasar así y bañar. Y es la verdad. Un regalo especial en este año tan especial. Un regalo para ellas, que se merecen todas las jornadas que han pasado, y yo me contento imposible. Gracias. Ahí está la alegría de esta comisión.
Continuem amb la nostra ruta de primers premis en aquestes falles 2022. Estem ara a Paiporta i avui aquest primer premi en esta nit tan especial se l'han portat la comissió de la falla Plaça Cervantes. Estem amb Verónica Mar, que és la seva delegada de comunicació. Verónica, bona vesprada i enhorabona, lo primer. Moltíssimes gràcies, bona vesprada. Pues mira, molt contents perquè damunt, després de 2 anys que estàvem esperant per a poder plantar la falla, damunt guanyar el primer premi, pues emocionadíssims. Doble emoció, no? Clar que sí. Tu bé has dit que són 2 anys sense plantar a Paiporta, són unes falles molt esperades, molt ansiades. No sé si estàs més emocionada, més nerviosa, il·lusionada, com és la sensació? Bueno, estem contents, crec que és un poc la sensació de tots els fallers, perquè eren unes falles que s'esperaven amb molta il·lusió, amb moltes ganes, perquè, com diem, duem 2 anys sense celebrar. I saps què passa? Que qualsevol poca cosa en guany era benvingudíssima. Fins i tot que no ploguera ja era una gran alegria, o sigui que... Estem lluitant, patint contra el vent i la pluja. Bueno, però jo veig així un ramillet ahí de premis, no? Sí, sí. És important també, però un ramillet. Exactament, hem guanyat el primer premi en la falla gran, que porta per la planta en batalla, que fa un recorregut per les diferents batalles que hem de lluitar la societat cada dia. Després hem guanyat el segon premi de la falla infantil, també, que du per lema Cariño este a les monstruos. I després hem guanyat el 5è premi de la cabalgata, el millor llibret, millor ninot indultat també de la falla gran, o sigui que... Bueno, molt bé, molt bé. Un ple meravellós, Verónica. Bueno, qui t'acompanya? El vicepresident de la falla, el meu company Héctor Moreno. Héctor, bona vesprada, el primer com a Verónica, enhorabona per aquest primer premi, que suposa pues, que per a la falla un moment molt important i molt especial, no? Sí, clar, bueno, moltes gràcies. En principi, tots els premis són benvinguts. Al final estàs treballant tot un any i diuen que els premis no tenen importància als palets i és de veres, perquè al final disfrutes de les falles, però bueno, sempre és benvingut un primer premi o qualsevol premi que tinguem, la veritat. Unes falles molt especials, molt esperades, després de 2 anys, com estan anant? Pues de moment estan anant de meravella, estem esperant que bufe l'aire i que s'enduga tota la pluja, que és el que desitgem i que no ploga, i disfrutar, sempre es diu que n'hi ha que disfrutar tot al màxim, i això és el que estem fent, exprimint al màxim les falles. Que és de veritat, no? Perquè estem ahí com un patiment, ahí continuem esa pluja. I no plou, no plou. Que no plou al final. T'imagines? No, però és que ja donava pluja des del cap de setmana, tots ahí patint el cap de setmana. Ara no ha plogut, eh? Fent aquesta força i aquesta bona energia i no sé bon rotllo. Tanta gent ahí manant energia positiva que al final igual ni plou. Pues Verónica, Héctor, en representació de la Feira Major i president, que s'han anat a canviar a casa per a continuar amb la festa, és evident. Enhorabona per aquest primer premi, a disfrutar. Bones falles. Moltíssimes gràcies. Gràcies. La comissió de la falla Plaça Cervantes, que esta nit celebra aquest primer premi. La falla, el divendres de Massanassa, fa doblet en el seu monument infantil i en el seu monument gran en aquestes falles 2022. Un primer premi que ha caigut del cel i que suposa que és tota una alegria per a la comissió. Estem amb Javier Tomàs i amb Mari Carmen Belmonte, president i fallera major de la comissió. President, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, un dia d'alegria, no? Molta alegria, molt. Ese doblet en el monument gran, en el monument infantil, com va arribar la notícia? Com va ser aquest moment? Pues, a veure, va ser, anem, així massa d'edat, tenim la costum d'anar a l'Ajuntament, anàvem a les 8 de l'Esprat, pues, totes les falles, i allí és sorpresa. Arribem allí, se van dient els premis, i va ser una passada. La veritat que... Primer el infantil i suposa que tota una alegria i després arriba aquest gran moment, no?, del monument gran, i quan sona aquesta falla, el divendres va esclatar l'emoció. Una passada, va ser una passada. La veritat que el millor, jo com a faller, el millor dia de... De la meva vida com a faller. Bueno, la història, no sé si sí, em pots avançar la història de la comissió, bueno, si s'ha repetit en alguna altra ocasió, si n'hi ha hagut algun primer premi. Ens ha passat una altra vegada. El doblet o primer? Sí, el doblet. Jo crec que quan, bueno, han tingut algun premi també en la gran,
el primer, pero doblet ha sigut, no sé si va ser en 2017 o 18, i ara. Bueno, després de dos anys sense plantar, després d'una pandèmia, després de tot el que hem passat, suposo que és un premi, no?, per a tota la comissió, per suposo sempre per a la Faiera Major, no?, que representa este any tan especial, però este reencontre a les falles en un doblet pues, encara intensifica, no?, més les ganes. Molt més, molt més. La veritat que és una passada. Nosaltres, al final, jo li ho dic a tots els fallers, el premi que tenim és... Tornar. Ara sí, i tot el que tenim és un premi ja. I pues, tot això ja és una passada. La anem a parlar, sí. Clar que sí, anem a parlar amb Mari Carmen Belmonte, si me deixes així una clar miqueta. Sí. És la Faiera Major també 2020, 2021, 2022 i ja per fi, no? Perpètua. Ja ha arribat, menos mal. Ja era hora. El primer, Mari Carmen, enhorabona per aquest doblet que suposa que en este any tan especial, no?, per a tancar este any com a Faiera Major de la teua falla, un regal, no? No està xes mal. Bueno, conta'ns com és esta comissió, com és la comissió el divendres. Pues la comissió és una comissió molt gran, tenim molta xicalla, teníem molts fallers, el que passa que per la pandèmia pues, les situacions canviaren, però en cas som 300 i pico. Ja és. O sea, està molt bé, està molt bé. Ens agrada molt la festa. Correcte, és un dia de festa, sí. Un dia de germanor, estem en aquests dies grans, encara que la pluja, no? Bueno, el monument vosaltres també, ha patit ahí una sí. miqueta, però bueno, el primer premi ja estaria. Ja estava donat. Jo crec que en este any el més normal és això, patit alguna coseta en el monument. Tots han patit alguna cosa en el monument. Com recordaràs este cicle tan llarg, no? Com a Faiera Major, que suposa que evidentment no pensaves que seria d'esta forma quan te nomenaren. Que va, jo volia haver acabat en un any i ja, com sempre. Però com bueno, recordar, pues... Com faries un pas per el teu... Ahir n'hi ha molt, han patit molt. Després han reviscut. Però bueno, ha sigut un pas difícil. Però estem ja en març, ja estem en març, falles... Ja plou i tot, com sempre, i ja està. El que siga, però endavant les falles, no? Quin és l'acte que més t'agrada? A veure si demà se pot fer la frena, perquè bueno, estem pendents. Se va a fer la frena, de segur. Estem pendents, a veure, fer-la se farà, però si no plou, millor. Exacte. Però anem a enviar aquesta força, anem a enviar aquesta bona energia, aquest bon rotllo, perquè pues, les falles acaben, encara que fredetes, encara que no? Mullades, però que mos deixi acabar-les bé. Este any no hem dit, ai, fa temps de falles, este no. Any no. Quan no ha eixit el solet. Bueno, pues moltíssimes gràcies. A vosaltres per vindre. Gràcies i enhorabona. Gràcies. Bueno, i en este dia tan especial també s'acompanya en este dinar de Germanor l'alcalde de Massanassa, Paco Gómez. Paco, què tal, com estàs? Gaudint de la festa també. Pues gaudint, que ja era hora, no? Ja estava bé, després de dos anys, poder tornar a disfrutar, a viure aquesta festa tan nostra. I estem visquent-la, encara que siga el temps un poc mal, però no passa res. L'anem a viure igual i a disfrutar-la. La veritat que en estos dies estem parlant amb moltes comissions, amb molts fallers i falleres, i mos diuen, che, positivitat, que hem tornat i com siga, celebrarem i ja està. Bueno, sí, i a més en la falla divendres que estem avui de Massanassa, pues jo estic dinant en ells fenomenalment, un arròs en fesols i naps, de meravella. Això sempre va bé. Un dia com avui més, conforme està l'horatge, però bueno, felicitar-los perquè este any han arrasat, no? Han guanyat tots els premis. N'hi ha que felicitar-los a ells i a totes les falles de Massanassa perquè també tenen un premi molt important, que és el premi del treball, de l'esforç, de la saber esperar i d'ara disfrutar-ho. Així és que molt bé i encantat. Molt bé. La paraula és a disfrutar, que disfruteu. Sí. Anem a parlar també amb els infantils, que també han tingut aquest primer premi, perquè recordem que la falla el divendres de Massanassa ha fet doblet en el primer premi, en el monument gran i també en el monument infantil. Anem a parlar amb ells. Com hem anunciat, estem amb Òscar i amb Paula, que són el president i la Faiera Major Infantil de la Falla el divendres, que també celebren aquest primer premi en el seu monument infantil. Òscar, bona vesprada, bones tardes. Buenas tardes. Bueno, muy contento, ¿no? Después de dos años, qué alegría. Pues sí, la verdad, es un sueño conseguir los dos premios y pues si son primeros, pues mejor.
Bueno, vosotros sois presidente y faena mayor desde el año 2020. Imagino que tampoco esperabais pues un reinado tan largo, ¿no? Pero bueno, muy particular, muy especial. Pasaréis a la historia, imagino que ya lo sabéis, ¿no? Como presidente y faena mayor pues, de la pandemia, que ya se ha quedado un poquito ese nombre. Cuéntanos cómo fue ese momento en el que escucháis... bueno, lo sabéis porque el segundo no erais vosotros y en ese momento ya identificáis que habéis ganado, ¿no? ¿Cómo fue ese momento? Pues estábamos en el ayuntamiento arriba y yo cogí a mi faena mayor que está aquí al lado y le dije, va, que ganamos, y cuando escuché que el segundo era para la alquería, pues me salté de la alegría y pues así fue la reacción. Un momento muy especial, ¿no? Especial, especial. Bueno, cuéntanos un poco cómo es vuestra comisión, cómo son los infantiles. ¿Se portan bien porque sois muchos? Se portan regular, la verdad. Ayer hicieron fuego, pero le tuve que decir que con el aire no se hace fuego. Y pues se cabraron. Bueno, pero un presidente tiene que estar lo que tiene que estar, que es controlándolo todo y que todo vaya bien y que no se produzca ningún problema. Me parece fenomenal, Óscar. Bueno, cuéntanos, te acompaña Paula, que es tu fallera mayor infantil. ¿Cómo es Paula? ¿Qué podrías decir de ella? Pues es una chica amable, hay veces que... También hay que reñirle. Exacto. Hay veces que sí, que... Bueno, pero que la quiero. Que la quiere mucho. Pues vamos a hablar con ella. Mira, más por aquí. Hola, Paula, buenas tardes. Buenas tardes, Prada. Bueno, era mayor infantil y casi ya fallera mayor, ¿no? Si esperemos una miqueta más. No, en cala no. Bueno, pero te agradaría en un momento en la fallera mayor. En un futuro, mayor, no sé, en cala. Tens esa oportunitat, no? Encara tens temps per a pensar. Sí, sí. Bueno, Paula, el primer enhorabona per ese primer premi en la vostra secció, en la vostra falla. Suposo que molt contenta, no? Sí, estem molt contents d'haver guanyat els dos premis i la veritat és que no s'ho esperàvem. A més, després de dos anys, sense plantar una falla que s'emporta i ser doblet, suposo que un orgull, no? I un regal, no? És com el colofó final del vostre cicle faller tan llarg. Sí, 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 ha estat... Jo, la veritat és que estic molt contenta amb el que hem guanyat. Bueno, ¿y tú opines con el presi que estos que están así ahora, mira qué cara de bones que tienen totes, y tots, pero de tanto en tanto se les va un poquito, ¿no? A vegades no están tan bé. Bueno, pero es normal, estem de festa, tú les controles, dones así un toquete y ya está, ¿no? Exacte, no passa res. Així no, els xiquets xicotets i a vegades ja que dir-li coses i ja està, no passa res. Paula, ¿qué le dirías a la próxima falla mayor infantil? Bueno, la primera, espero que no li passi igual que a mi. Esperem que no, tots, tots. Però que el disfrute molt perquè se passa molt ràpid, és una setmana molt curta i que espero passar-li jo la banda. Quin és l'acte que més esperes? Lo frena. Sí? No sé per què, ninguna diu lo frena, ninguna diu lo frena. Ninguna la diu. Clar que sí, un moment molt especial i este any més per a donar gràcies, veritat? Sí, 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 moltes gràcies per fi haver pogut celebrar les falles com toca. Pues Paula Benlloc y Óscar, que mira, que pues así que me encanta a mí que él pose así, pero yo y Echir, si se me olvida, Óscar Marín, presidente y fallera mayor infantil de la falla el divendres de Massanassa, muchísimas gracias, enhorabuena una vegada más por ese primer premio y a disfrutar de este día tan especial, gracias. Gracias a tú. Gracias, Óscar. Gracias. Ahí están els representants d'esta falla que en este any de reencontre, després de dos anys sense plantar falla, s'emporta el doblet del premio.